Sí, nosaltres estem molt a favor de que es mantingui i es posi en valor el patrimoni públic, el patrimoni de l'Ajuntament. Evidentment, són molts metres quadrats. Ara bé, quan vam expressar ja la modificació de crèdit a l'abril del 2014, que es portava aquest projecte, ja vam dir que per nosaltres no era ni prioritari ni que potser no era el millor projecte, entenent que això ja es proposava, com has comentat ara, Francesc, que la segona fase inclou bàsicament adequar i ubicar allà la policia local com hi és actualment. Fa 2 anys vam proposar un model de seguretat ciutadana alternatiu al que s'està portant ara, també intentant donar resposta al problema que hi havia llavors amb la policia local i que al nostre entendre tampoc no s'ha resolt satisfactòriament. Per nosaltres ara hi ha l'oportunitat de fer aquest pas cap a un canvi radical i definitiu amb el tema de la policia local. Com vam dir llavors i continuem compartint ara, per nosaltres la millor proposta és compartir l'espai amb els Mossos d'Esquadra. Això s'ha fet a altres espais, a altres municipis, com per exemple Salt. S'ha posat en pràctica aquesta iniciativa i està tinguent uns grans resultats, on la coordinació és fantàstica entre els dos cossos. Pensem que és una forma d'optimitzar els recursos, a més d'estalvi, que es millora en eficàcia i a més que no se solapen serveis com es fa ara mateix. Es permetria tenir una finestreta única, hi hauria per tant una patrulla dedicada completament a les competències exclusives que llavors sí que té la policia local. Per tant, això, continuem reiterant la nostra aposta per un model basat en l'efectivitat per damunt de les especificitats corporatives de cada un de les policies. I bàsicament això és reiterar que hi ha altres experiències, com és el cas de Salt, on estan donant grans beneficis també per la seguretat ciutadana, i des de la CUP continuem pensant que la policia pot contribuir a millorar la seguretat posant en funcionament mecanismes de coordinació amb aquests altres cossos, que tenim la sort de tenir-los a Sant Celoni i no a un altre municipi, i que per tant és necessària aquesta coordinació que no es fa. I alhora actuant, evidentment, sempre des de l'àmbit de la prevenció. Per altra banda, aquest projecte no ens sembla adequat, tinguent en compte que ara mateix l'àrea de comunitat continua estant en un local de lloguer que costa 3.000 euros al mes, que no s'ha donat resposta a la reubicació d'aquest espai i que, per exemple, seria una bona notícia per part nostra que ja havia estat ocupant aquest espai en anterioritat a l'edifici del carrer Santa Fe, i votarem en contra tinguent la certesa que continuen sense atendre's aquestes mancances, tant des de l'àrea de comunitat com alhora que els beneficis que pot suposar aquest nou edifici rehabilitat per la policia local no millora en cap cas el servei que pugui estar donant la policia local. Per tant, com ja he dit, votarem en contra.